necessitem un govern fort, un govern capaç de fer que aquesta ciutat vagi endavant. Els governs forts es fan amb gent, amb gent. I vosaltres aquí teniu un districte especial, un districte amb una identitat pròpia, forta, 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 amb un conjunt de gent que té sentit de pertinença en aquest barri i un lloc amb un potencial econòmic i logístic increïble. Increïble. És el districte més extens de la ciutat, és el districte que té un dels pulmons verds de la nostra ciutat, un districte històricament industrial i treballador, un districte que té aquest gran potencial econòmic i logístic, un districte en el que aquests 4 anys s'ha invertit més recursos que la mitjana de la ciutat, amb una voluntat d'accelerar la transformació. Mai s'havien desbloquejat tants projectes i reivindicacions històriques veïnals. Impulsarem la remodelació del passeig de la Zona Franca, el convertirem en un dels eixos cívics i verds més potents de Barcelona. Transformem equipaments emblemàtics, com l'antiga Lleialtat Santsenca i l'Orfeó de Sants, i volem posar a disposició dels veïns i veïnes més equipaments sanitaris, més equipaments esportius, equipaments per a les entitats, per a la gent gran, escoles bressol, per als més petits, uns equipaments que han de posar Sants-Montjuïc en el mapa de l'excel·lència de la ciutat. Nosaltres el que hem de fer és treballar cada dia, ser capaços de lluitar perquè la gent entengui que aquesta ciutat és una ciutat no aparador, sinó que aquesta és una ciutat per viure-hi. I això passa pels districtes, això passa pels barris, això passa per fer les coses ben fetes. Per això jo sempre dic, vull un govern fort, però un govern fort no vol dir un govern autoritari, sinó que continuem allargant la mà per trobar la col·laboració amb tothom, especialment amb les entitats i amb els veïns d'aquest districte de Sants-Montjuïc. Moltes gràcies.